Artur, bon dia. Ara, els qui creiem en la democràcia de veritat no ens fa por demanar a la gent per com vol organitzar la vida col·lectiva o quines han de ser les prioritats públiques. Des de Més per Menorca estem convençuts que durant aquests 4 anys s'ha avançat molt en participació. S'ha recuperat el paper actiu del Consell Escolar de les Illes Balears, s'ha recuperat el Consell de Joventut, s'ha recuperat el Consell Econòmic i Social, s'ha constituït el Consell Assessor d'IB3, s'ha creat el Consell LGTBI, s'haurà modificat la llei de règim local per fomentar les iniciatives municipals, s'ha iniciat la reforma del reglament, etc. Però també l'Estatut d'Autonomia encomana als legisladors desenvolupar la competència de les consultes populars i aquest també és un compromís dels acords pel canvi. Des de Més per Menorca pensant que les consultes populars sí és un instrument extraordinari de participació per reforçar la democràcia, per implicar la ciutadania en la presa de decisions i per complir allò que és un mandat de la Constitució, de l'Estatut i del dret internacional, que és fomentar la participació política de la ciutadania. En aquest context, durant aquests anys, durant aquests 2 darrers anys, s'ha fet molta feina en elaborar una llei de consultes, s'ha debatut, s'ha negociat amb ajuntaments, amb consells, amb entitats, s'ha fet una feina jurídica i vet aquí el nostre interès avui per demanar quina és la previsió del govern en quant al procés d'audiència i també a la tramitació parlamentària perquè a la fi puguem tenir aquesta comunitat autònoma com encomana l'Estatut d'Autonomia una llei de consultes populars. Moltes gràcies. Efectivament, estic d'acord en tot el plantejament que ha fet. Per això li coment que a partir del primer esborrany que ens hem trobat al llarg d'aquest darrer mes de maig, el que hem fet ha estat reunir-nos, revisar el text en primer lloc, perfilar 3 apartats que estaven poc concretats en esperar dels tècnics. Com ja dic, treballar amb altres direccions generals implicades directament en aquesta llei, com és la Direcció General d'Innovació i la Direcció General de Pressupostos, per lo que fan aquests aspectes que faltava concretar, i a més enllà d'aquestes aportacions de caire tècnic i revisió jurídica, li puc dir que la primera versió de la llei ja està a punt per enviar a institucions i als grups parlamentaris al llarg d'aquesta setmana perquè puguin dir la seva i al mateix temps i de manera paral·lela enviar-ho també a la seva publicació en el BOIP. Gràcies. Sí, no, simplement encoratjar el govern a continuar amb aquesta tasca. Crec que no només és una encomana de l'Estatut d'Autonomia, que crec que val la pena posar en marxa, sinó que a més crec que la ciutadania ho reclama. Poder participar és un valor avui en política i per tant no està bé, no és just que demanem a la ciutadania implicació, però tampoc no li posem instruments a l'abast perquè aquesta participació pugui ser real i efectiva. Per tant, encoratjar el govern en aquesta direcció. Gràcies, agrair les seves paraules i aprofit també per agrair a la persona que va redactar aquest primer esborrany, a Sebastià Rubí, i la feina i l'impuls de l'anterior director general i de l'actual. Moltes gràcies.